Regina de les Festes, Marisol Pardo i Pérez, presidents i falleres majors de les falles amigues que avui ens acompanyeu. Falleres majors i presidents de la nostra falla. Amics tots, bona vesprada. Estem commemorant els 50 anys de la nostra volguda Falles Valles i volem fer-vos partícips de l'alegria que sentim en aquests moments. No podem saber què passaria pel cap d'aquelles persones que en el seu dia decidiren començar esta festa en el barri de les Casetes. Segurament només voldrien crear harmonia, diversió, entreteniment, amistat, perquè eixe és el fonament d'una comissió fallera. I realment, i a la vista està, ho aconseguirem. Des d'aleshores fins ara, molts homes i dones han passat per les diferents juntes, molts esdeveniments s'han donat en el transcurs del temps, moments de més o de menys glòria, més alegres, més tristos, gent que no tornarà, però que sempre tindrem al cor, i falleres majors i presidents que han anat deixant la seva empremta en la història de la falla. Sé que tinc al meu costat gent molt vàlida, que sense el seu esforç, el treball desinteressat i l'amor a la falla, això no seria possible. Per això vull oferir-los des d'ací el més sincer reconeixement. Tots estem molt orgullosos de la gran resposta que hem rebut per part de les falleres majors i presidents que han passat al llarg dels 50 anys de vida d'esta comissió. I hem pogut comprovar en les diverses reunions que hem tingut quan il·lusionats estan en la festa. Heu mostrat el vostre interès en participar de tots els actes, per recordar aquells temps passats, per reprendre el vostre amor a la festa i per escriure entre tots un trosset de la història del nostre poble. Vull agrair a tots els presents el vostre recolzament. La festa comença ara. Ens esperen molts actes, als que sabeu que de tot cor ens agradaria que ens acompanyareu, ja que com en qualsevol celebració, la gent a la que estimem i que a més comparteix amb nosaltres les mateixes inquietuds, voldríem que estiguera al nostre costat. Per això us desitge en esta vesprada que gaudiu de l'exposició i el concert que amb tanta il·lusió hem preparat.